del Centro Municipal de Cultura de nuevo al estudio para recibir al que va a ser nuestro último invitado de la noche. Se trata del escritor Santiago Cortels, autor del libro del que vamos a hablar, Habemus Papam Emeritum, de un libro que trata sobre el paso de un papa a otro. Se acaba de producir, pero la verdad es que hemos pasado de Benito XVI al Papa Francisco y nuestro autor pues acaba de presentar este libro, Habemus Papam Emeritum, que habla precisamente sobre esa transición. Muy buenas noches, Santiago. Buenas noches. Bienvenido, muy buenas noches a Cuaderno en Blanco. Gracias por tu presencia. Enseguida hablamos de este libro y de otro del que después hablaremos, del que es traductor, también de una temática muy interesante. Ráfaga de perfiles para Santiago y comenzamos a charlar con él. Una transición que acaba de producirse y Santiago, la verdad es que celeridad y rapidez a la hora de presentar un libro precisamente sobre este tema. I l'editorial en la que publique, que es diu Llibres de l'Índex, aprofitaria també per a expressar una miqueta quin esperit té esta editorial, ja que Llibres de l'Índex és una manera de recordar allò que tenia la Inquisició d'Índex Librorum Prohibitorum. Ho hem fet molt ràpid. Índex Librorum Prohibitorum és l'índex de llibres que tenia la Inquisició que no es podien llegir. I d'ací, diguem, el doble sentit, la gràcia d'aquest llibre publicat sobre la transició papal. És el primer que s'ha publicat a la península, fins i tot abans del llibre conegut de Gómez Borrero, que sol tratar més sovint estos temes. ¿Qué motivos puede tener un papa para no esperar a morirse para, en este caso, dar pie al traspaso? Al llibre tractem aquest tema, sobretot fent paral·lelismes, especialment amb Celestí V, que va ser un papa eremita del segle XIII, que, tot i no estar realment en els seus plans, ja que ell vivia com a ermità en una muntanya, va ser convidat a ser papa. En el llibre plantegem també algun paral·lelisme amb aquest papa, en el sentit que Benesege també és un home molt docte, molt del pensament, molt de la recerca. I d'aquesta manera pensem que la seva dimissió d'alguna manera també té a veure amb el seu món intel·lectual, que s'ha anat cultivant al llarg del temps i que ell ha vist com una forma de donar un testimoni diferent amb la seva dimissió, diferent a tot allò que hi havia fins ara, que de fet del segle XIII fins al segle XXI són uns 8 segles, no? I 7 segles. I això vol dir que realment ell ha volgut fer una diferència amb la seva dimissió. Ell té una intencionalitat darrere d'això. También ha habido voces críticas que han opinado que quizá la Iglesia no estaba pasando, o la imagen de la Iglesia por su mejor momento, y que quizá él haya querido, no sé, quizá volver a un ambiente mucho más espiritual, ¿no? No estar en primera línia. Exactament. Al llibre desenvolupem sobretot alguns conflictes, o no sé si dir conflictes, alguns encontres que ha tingut, algunes trobades amb altres teòlegs. Especialment hi ha una entrevista molt interessant del conegut teòleg Hans Küng. Hans Küng és un teòleg que ha viscut la major part de la seva vida acadèmica a Alemanya, tot i que és d'origen suís. I Hans Küng, curiosament, va ser el catedràtic que a la Universitat de Tubinga va contractar com a professor de teologia a Ratzinger. Ratzinger, per cert, això és una cosa que posa de la meva part, va ser professor de teologia a Bonn, on jo personalment també vaig estar professor uns anys. Lògicament no vaig coincidir amb ell perquè això va ser fa molts anys, però sí que era a la mateixa facultat i vaig sentir algunes històries sobre ell. Fins i tot vaig tenir algun alumne que l'havia tingut com a professor. Jo en aquell moment feia classes de llengua i vaig compartir algun alumne que l'havia tingut. El que deia de Hans Küng és molt interessant perquè tots dos teòlegs, com a anomenat peritus, és a dir, especialistes en teologia o
avançats en teologia, en el Vaticà II van coincidir per a redactar una sèrie de documents. Heinz Küng contracta a Tubinga el seu cap, el seu catedràtic i el professor de teologia, i posteriorment el mateix Ratzinger, quan estava Joan Pau II com a papa, i va ser l'encarregat de, diguem, proclamar o desfer-se de Hans Küng com a teòleg oficial de l'Església Catòlica, el mateix que havia estat el responsable de contractar-lo d'ell. Y eso es muy interesante. ¿Se puede decir que ha sido un cambio pacífico, un cambio consensuado? Tots sabem que no ha estat un canvi pacífic. Coneixem el cas del Batilix, dels documents que van estar publicats, el cas del majordom, que el va trair, i més gent que hi havia al seu voltant, que és una de les coses, no l'única, que va fer que dimitís el papa Benet XVI. Sospitem que va ser això una de les causes, encara que la cúria oficialment no ha volgut dir això. La cúria ens ha explicat que simplement estava major, malalt, fins i tot Gómez Borrero va dir que estava a punt de morir-se ja, i van passant els mesos i això no és així. Nosaltres no sabem el que passarà demà, però en aquell moment, quan van publicar el llibre, una setmana després de proclamar-se el papa Francesc com a papa, nosaltres no donàvem crèdit a aquesta tesi. Hi ha un altre factor molt important, i la font de la qual bevem és a través del Corriere de la Sera i la República, que és una mica la font sobre això que vaig a contar ara, que és l'informe que el papa Benet XVI va encarregar sobre les activitats que feia la Cúria i el Vaticà, sobretot arran d'aquella traïció, de diversos problemes que hi havia hagut amb els seus treballadors. Aquest informe ha passat de papa a papa i se suposa que poca gent més, a part dels seus propers, ha conegut el seu contingut. En aquest moment, nosaltres recordem que els dos papes es van trobar a Castel Gandolfo. ¿Qué sentido pueden tener esas visitas privadas? El que expliquem i el que explique i el que crec que pot estar passant és que fora el moment de passar l'informe d'un papa a l'altre. Tampoc, a veure, jo tampoc com a catòlic, que em confesse, tampoc vull buscar una manera de desprestigiar res, ni d'atacar a ningú, ni res d'això. No és l'esperit del llibre, però sí que és aprofundir una miqueta, i per què no, per què ha passat tot això, què significa sobretot teològicament per a l'Església Catòlica la dimissió d'un papa, perquè recordem que el papa Pio IX, al segle XIX, va proclamar la infabilitat del papa i que hi ha algunes profecies que parlen de quan conviuran dos papes, que serà un moment molt conflictiu i de greu crisi, profunda crisi en l'Església. Tampoco hay que olvidar que estamos hablando de un jefe de Estado, aparte de la cabeza más alta de la Iglesia Católica, no deja de ser también un jefe de Estado. Exactamente. ¿Qué cambios aperturistas puede implicar la denominación de papa, el nombramiento como papa del Papa Francisco? Hi ha un alumne de l'antic papa, del papa Ratzinger, que es diu Leonardo Boff. Leonardo Boff era franciscà i ha estat un dels crítics i també desnonats per Benet XVI per pertànyer a la teologia de l'alliberament. Per què parla del franciscà? Perquè el franciscanisme dins de l'Església Catòlica tradicionalment ha estat una aposta per la pobresa, com també és la teologia de l'alliberament. Les crítiques, per exemple, del seu germà, que també és teòleg, el germà de Leonardo Boff, és que si et fixes molt només en la pobresa, perds el sentit del missatge original, que no només és la revolució social, sinó que són altres coses, no? Hi ha tot el tema de la dogmàtica, etc. I per això pense que aquest papa s'hagi posat com a nom Francesc no és una casualitat, és una aposta per un estil diferent i han vist alguns signes. Però pensem, o almenys per les fonts que hi ha, que no serà fins després de l'estiu que comenzarem a veure els primers passos. Él ha renunciado a vivir en los aposentos destinados al Papa, ¿no? Sigue viviendo en su apartamento, he leído.
De moment sí, de moment ha sigut la seva opció, no sabem en el futur com continuarà això, però sí que ha renunciat a moltes coses, sobretot que representen una ostentació, que sap que el papa d'abans sí que les utilitzava. Això no és una cosa nova. Per exemple, crec que va ser el papa Joan Pau I, és a dir, que en aquell conegut estiu dels tres papes, perquè en un estiu va haver tres papes, el Joan Pau I va durar només un mes, ja sabem que hi ha moltíssimes teories conspiratives sobre ell i tot això, i va renunciar a la coronació, que era una tradició, no? Coronar el papa, i aquest papa doncs, també va innovant, intentant adaptar-se als temps. Però una de les coses que plantegem també és que aquesta adaptació als temps està venint una miqueta tard, que això està sumint a l'Església en una crisi, que és necessari un pas endavant, però fort, perquè molts dels temes que s'havien de parlar al Vaticà II i que s'havien de solucionar no es van solucionar mai, perquè sabem que, bàsicament, per resumir, hi havia un enfrontament entre tres sectors de l'Església. Els liberals, que per exemple podrien estar representats per Hans Kunk i Leonardo Boff, que no estava com a peritus del Vaticà II, els ortodoxes, que seria, per exemple, Ratzinger i la majoria dels cardenals que tenim ara, col·legi cardenalici, i després els ultraortodoxos encapçalats per Lefebvre, que van provocar un cisma que, curiosament, el papa Benet XVI va desfer, va convidar a Lefebvre a tornar a l'Església Catòlica i va donar uns passos arrimant-se a l'ultraconservadorisme catòlic. Entre aquests sectors va estar la lluita. Santi, nos queda un minuto, pero quiero que me hables de la traducción. Eres el traductor en la misma editorial de este libro, La veu de la dona a l'alcora, una perspectiva feminista. Háblanos un minuto de lo que significa este libro. Este llibre es va fer sobretot pensant en exègetes, en persones especialistes, dones especialistes en l'Alcorà. L'Alcorà és un text que està escrit en àrab i que ha tingut moltes interpretacions al llarg del temps. La seva traducció en general està considerada com a poc recomanable, perquè s'ha d'anar a l'àrab per a conèixer-lo. Però hi ha més interpretacions, i està la interpretació feminista, com llegir l'islam, com llegir l'Alcorà, de manera que ens dona com a resultat una perspectiva feminista, una altra manera diferent a com concebim fins ara l'islam. Feminismo en el Islam, eso suena apasionante. Te prometo que un día vuelves y nos hablas largo y tendido, ¿de acuerdo? Moltes gràcies. Un placer conocerte y un placer tenerte aquí en Cuaderno en Blanco. Igualment, fins proper. Nos despedimos con una sección de imágenes de Edu Velilla, alumno del Instituto Vilarrocha de Almasora, estudiante de imagen. Antes de hacerlo, en nombre mío personal y sobre todo de esta casa y del equipo que hacemos Cuaderno en Blanco, dar las gracias a esa importante asociación que es Arte Blanco,